Hola, sóc Albert Marimon, responsable gastronòmic del grup Fogons de Forès. Estem aquí a Fogó, al xiringuito, un dels xiringuitos que té els Encants, al mercat nou que han obert a Barcelona, i us prepararem una tonyina de l'Ametlla amb llanegues, en aquest cas som de la Vall d'Aran, i teniu patata, un puré de patata de dalt del Pirineu. I ficarem una picadeta de ceba dolça i cogombret, també, que tenim aquí preparada. Per un altre costat ens hem fet un puré de patata amb patata del bufet de dalt del Pirineu, només porta una miqueta de ceba i mantega cabí. Per un altre costat hem agafat les llanegues, les hem netejat de tota la terra i l'únic que hem fet també amb oli d'oliva, sal i pebre i posar-les a la paella i deixar-les confitar fins que ens vagin quedant amb un color rosadet. Han perdut quasi bé tota l'aigua i ens van quedant amb un color rosadet per fora, que ja li dona un punt a la llanega perfecta. Prepararem per un altre costat la tonyina, que ens la tallarà la Kira, i anirem emplatant ja el plat, que per un altre costat ho faré jo, i anirem cada dos o cada tres, recordem-nos de la picadeta, i fem una tapa ràpida, anirem a buscar una llanega que s'escaigui amb aquest plat, en aquest cas l'agafarem petiteta, una llanega petita, un parell de llanegues, i jugarem amb el puré de patata, que li doni una mica d'harmonia al plat, i per acabar-lo de fer més plat, no? Que part de ser bo, que tot en s'atipi. Les elaboracions, com veieu, són senzilletes, i un bon producte. I acabem amb una reducció, que això sí que és un producte, podríem dir, més tècnica japonesa que nostra, que és una reducció de caldo de pollastre amb gingebre, i porta salsa de soja, que això acabem amb unes gotes, sobretot que toqui la tonyina, però ho amanirem amb un bon oli verge i ho traurem ja cap al client. I aquesta seria una de les tapetes que donaríem, les llanegues confitades amb tonyina de l'Ametlla i puré de patata al Pirineu.